Que no trobes informació a la valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Mats, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià, de la mà de Josep Puigades. Així comença València Mats. Continuem el nostre programa d'avui dia 10. Una cosa arran de la conversació que hem tingut amb Juan Carlos Galindo, no penseu vosaltres, Rubén i Jaume, que en l'excusa també de controlar les inversions, les donacions al terrorisme, el desviament de fondos i blanquers de capitals, no és també una manera del sistema controlar què fem, on anem, qui doneix els diners i al final ja tenen les etapes i hauràs de declarar en la declaració de renda si t'has pres unes braves o t'has pres una brasca. Per supost. A mi no em cap ningú dubte de que és així, de que en l'excusa és que sí, que és una batalla molt legítima, lluitar contra aquesta classe d'elites que fan molt de mal, però el que està darrere per a mi és això, vull dir, és voler controlar i poder perseguir, diguem, tot el que fem dia a dia per a que els que manen, els polítics, que al final són els que tenen el control de l'Estat, doncs poder saber el que fem i sobretot per a recaudar, jo crec que és... Rubén Hernández, president de Students for Liberty. Herrera, president de Students, ja m'he aliat, de Students for Liberty. A lo llarg del programa hem vist la teua manera de pensar, la teua opinió, en gran part serà també l'opinió de l'associació que està a nivell mundial. Anem a conèixer-la un poc a poc, perquè la gent quan vos coneix, això pareix un Podemos. La gent... Home, no, és tot el contrari que Podemos. Sí, efectivament. Sí, però en quant a que la gent pense el que pense, allí pot entrar. I després tot a la legalització de la marihuana, no pagar imposts, no anar a votar, no tindre representació parlamentària, per tant les coses no crec que canvien, no?, si no teniu poder. Pues doncs, si me dices, puc explicar un poc lo que és Students for Liberty i comentar lo que me preguntes. Students for Liberty, per a els oients que no ho coneixen, és una associació mundial que està en tot el món i així en Espanya doncs, té especial força. Jo soc president del grup de València i com a tal puc dir que és una associació que per a ser mundial està molt descentralitzada. Vull dir, jo com a president de València, els meus companys i jo, no tenim que demanar a ningú permís si volem fer un acte, volem portar a qualsevol persona, etc. De fet, nosaltres el que defensem és la llibertat, tant social com econòmica, i per això som molt integrals. Nosaltres defensem un principi que és la llibertat i el defensem en tots els puestos, en tots els casos. El que fem nosaltres és una feina en la universitat, una tasca que és obrir el debat. Obrir el debat i convidem a debatir amb nosaltres a gent de totes les ideologies. Ara que parles de totes les ideologies, hi ha gent que sigui associacions estudiantils que sí que ho han fet. Vosaltres portaríeu, per exemple, a Núria Cadenas? Nosaltres, te comente, l'únic que no podem portar és polítics en qualitat de polítics, perquè no tenim afiliació política. Aleshores, si jo, per exemple, vull portar a Pablo Iglesias, no el podria portar com a secretari general de Podemos, el tindria que portar com a politòleg o lo que tinga el currículum. Però hi ha una terrorista? Una terrorista... La puedes portar, pero no con terrorista, entonces, ¿no? No, en calidad de terrorista, puedes portarla en calidad de amant dels bolsais. No, i per Núria Cadenas. Vull dir, sí. Que sí que l'han portat a fer bolos per algunes universitats espanyoles. Lo que no la portaria és perquè no crec que ens pugui aportar molta cosa, la veritat, però com a poder podem portar a qui vulguem, sempre i quan no vaig en contra de les nostres idees, que són la llibertat. Vull dir, el que sí que m'agradaria explicar és un poc el que fem a la universitat. A la universitat doncs, fem conferències, debats. Jaume ha estat recentment en un acte nostre. Som molt plurals. He estat com a públic, encara no m'he convidat. Sí, no, però te convidarem. Com a enginyer, no com a polític, sinó com a enginyer per parlar de coses. No patis, que és que segur que te convidarem. I m'agradaria que la gent s'animara a conèixer-nos perquè... A banda de lo que fem a la universitat, tenim una labor que és la solidària. Tenim una plataforma solidària que es diu Students for Liberty Valencia en Acción, en la qual col·laborem en ONGs, i en esta plataforma, que és, jo crec que una part que se coneix poc, el que defensem és un principi molt clar, que és que no fa falta un estat que s'alegue i fique l'excusa de que hi ha gent que està molt mal per a intervenir i llevar-nos el 50% de lo que guanyen, que és al cap i a la fi el que fa. Col·laborem en ONGs i jo des d'ací vull animar a qualsevol persona que tinga contacte amb ONGs que vulgui col·laborar, que vinga amb nosaltres perquè tenim un munt de projectes en ment ara mateixa i la veritat és que ens fa falta gent.
Liberalització de la marihuana, un tema sempre candent Sí. abans i després. Què penses? Vosaltres esteu a favor? També esteu a favor de l'eutanàsia? T'explique. Nosaltres, en el tema de la marihuana, estem a favor, i això ho vull matisar molt bé, no de la droga, sinó de la legalització, que molta gent a voltes ho confon. Vosaltres vos drogueu, A veure, jo estic a favor de que la gent faci el que vulgui. Estudiants sin marihuana. I jo estic a favor de que la gent faci el que vulgui. Vull dir, és un delicte, és el que es diu un delicte sense víctimes. Vull dir, si jo me fumo un porro, no estic matant a ningú. Vull dir, en tot cas, el mal, si suposadament si m'estic fent mal, igual me l'estic fent jo. Vull dir, i quina però si conduixes, per exemple... No, això és una altra cosa, perquè això derivada d'una acció que jo estic fent, estic ficant a perillar tercers. Però jo dic... Jo estic parlant de la hipocresia que té en els polítics, de, per exemple, el tabac o l'alcohol són legals i la marihuana no. Per què? Jo no me veig en un estanc venent marihuana, però tot pot ser. No, sí, jo ho veig perfectament bé, per què no? I si m'agrada, i com dic marihuana, podria haver drogues més fortes, vull dir. Però, aprofitant d'això, tenim un acte que anem a fer a principis d'abril, la primera setmana, sobre este tema, la legalització de la marihuana. Convida a qualsevol persona a que vinga, serà a la universitat, i podrem tractar este tema més ampli, i vosaltres esteu convidats tots a vindre. I l'eutanàsia, que t'has anat? L'eutanàsia totalment lliure, vull dir, si una persona vol morir per els seus mitjans, jo considero que cadascú és l'amo de la seva vida, i si jo vull suïcidar-me, si estic paralític i jo dic, mira, jo estic conscient, estic plenament conscient, etc., o deixo per escrit a meus pares, si me quede paralític vull que me desconnecto de la màquina. Jo crec que això, si és una decisió que aquesta persona ha pres lliurement, sent conscient de tots els seus sentits, se deu respectar. Perquè la vida és d'una mateixa, la vida no pot ser de l'Estat, l'Estat no te pot dir prohibida l'eutanàsia, perquè m'està prohibint legislar sobre la meva vida, encara que jo vull ficar fi d'ella. I una pregunta, com aneu a intentar canviar tot això? Perquè únicament en paraules no es canvien, sí. Es necessita poder per a canviar-ho. Això és una molt bona pregunta. Vull dir, nosaltres no ens agrada la política perquè és el que estem en contra. Vull dir, estem en contra de que se puga, diguem, algú tinga el que es diu el monopoli de la violència per a ficar lleis, per exemple, el que parlaven de la marihuana és il·legal. Per què? Perquè uns per la força te diuen que no pots fer. Si jo me fumo un porro per el carrer, ve la policia i me detén. Si jo no pago impostos, que és algo que nosaltres estem no a favor de millor d'eliminar-los, però de seguir que el nivell més mínim possible. Sí, a mi me diuen, no, tu eres libre en Espanya. Bueno, però si l'Estat te lleva el 50% de lo que guanyes. Això equival a que estàs treballant mig any per a l'Estat. Mig any treballant per a l'Estat, per a un servei que no te donen un servei, sí, un servei que no puc elegir. Aleshores, jo el que vull dir és canviar la societat, esta mentalitat que jo tinc, exposar-la i que la gent diga, pues, estic d'acord o no estic d'acord, però que a poc això vaig calant que la gent vulgui ser lliure. Jo el que no puc fer és imposar per la força des de l'Estat a la gent que siga lliure. Per això el que fem és voler canviar la societat, i el dia que hi hagi un grup de gent que vulgui ser lliure, pues no veig mal a millor un salt a la política, en la diferència de que nosaltres ja estem, seria... la política. No volien entrar, ja han entrat. Jo vull dir una cosa, jo mai seré polític. Mai me veureu en política. Però tu eres polític ja, perquè tot el món és polític. Una cosa és que es presenten llistes electorals, però tot el món, tot el que fa és sempre política. Jo mai em presentaré unes eleccions. Això és una altra cosa. Però jo el que vull és canviar la societat i que siga la societat la que li diga a l'Estat. És que no me fa falta la política, realment, perquè jo imagina que jo dic a la gent t'estan cobrant el 50% de lo que guanyes. Però utilitzaràs els teus arguments perquè la gent políticament canvie les coses. Sí, però aquesta política pot ser que un dia la gent... Perquè el problema és que la gent està molt adormida. Vull dir, la gent, per l'educació que han rebut, està acostumada al paternalisme de l'Estat. És a dir, la gent el que està pensant és si me passa alguna cosa va estar ese ent ahí que no sabem molt bé, que al final són els polítics. Per això tu pagues mensualment també, per a que estigui una sanitat pública i un benestar social. Però no pots elegir, vull dir... Tu no pots elegir no pagar. Claro, o sea, ahí està la qüestió. Si fora tan... A veure, jo és que a mi m'agrada molt algunes de les idees, no totes, algunes de les idees de Rubén, i m'agrada molt també, Rayo, algunes de les idees. No? Jo, l'eutanàsia, jo no crec que la gent, la vida siga d'uno, no? El cos. És més profund que això. No? Jo sí que puc entendre que se pugui liberalitzar la marihuana. És un tema que en Som Valencians no hem debatit i que no s'ha votat, però jo crec que... Que vos anime a debatir. Sí, hauríem de fer-ho, però que aixina, pues, a lo millor l'Estat podria cobrar un IVA o podria cobrar uns impostos i podria deixar de cobrar d'uns altres, no? Podria rebaixar en activitats que ara són legals. Això és veritat. No és l'argument, òbviament, però el qual ho he fet jo, òbviament. No és un argument, però vull dir que hi ha una activitat que és il·legal, que és la marihuana, que no paga impost, i en canvi un frutero que sí que és legal paga impost. Entonces estàs penalitzant a una activitat que és sana
i estàs despenalitzant Com que és sana? la fruta, vull dir, la fruta. Però- O sigui, si tu ves fruta, has de pagar impost. Però- Entonces però- penalitzes a un tío per vendre fruta. Però vull dir- I uno que és un camello que està venent droga, no li fiques l'IVA, ni l'IRPF, ni el fas autònomo. Això és com les putes. Evident, és lo mateix. Però vull dir- És una activitat totalment il·legal, no paga La impost. qüestió és, quin és Entonces, una cosa il·legal, no paga impost. Si algú de vosaltres alguna vegada està a favor de que la marihuana, per exemple, siga il·legal, m'agradaria saber l'argument de per què. No, Per què? jo com lo dels bous al carrer. Jo no practique, jo no mai he corregut mai d'un bou al carrer, però mai el prohibiria. No, I estàs a tampoc favor mai de en la ma vida legalització. m'he fet un porro de marihuana, o sigui, mai Però- en la vida però ho he no veus provat, mal que algú perquè faci. me fa por tant el bou, córrer del bou, com provar la Correcte. marihuana, me fa por. No m'agrada, no m'agrada. No, és me que Els parece- dos t'enganxen. No sé si... Sí, eso se puede enganchar. Entonces, pero no estoy a favor de prohibirlo, ¿vale? Jo crec que la llibertat és algo molt complicat, que la gent li dona por, i n'hi ha un tema que a mi m'ha preocupat molt, que és el tema de la llengua valenciana, no? Sí. O sea, així l'Estat ens està dient que el valencià s'ha de parlar d'una manera que no és la nostra, no? I estan educant als jóvens en una forma de parlar i estan fent oficial una llengua que no és la nostra. Mira. Ens estan obligant a dir doncs, a dir aleshores, que no són paraules valencianes, i ens estan dient que la llengua oficial és una altra que no és la que parlem nosaltres. No? Entonces, tindre una llengua oficial perquè sí, per collons, o tindre una normativa oficial, també va en contra de la llibertat, perquè jo no puc escriure en nomes del Puig si és el que jo crec que és correcte. Jo ahí estic totalment d'acord i te vaig a dir per què. Val? Jo crec que, efectivament, el que tu estàs dient, utilitzen com una arma política. Algo, jo, com òbviament estic en contra de que l'Estat tinga molt de poder, sobretot una cosa que no m'agrada que tinga poder sobre la llengua, però el que tu dius, l'està utilitzant com una arma política. Aleshores, jo crec que la llengua la fan els valencians, jo parlo valencià de tota la vida, i és la meva llengua, i la llengua la fan els parlants. Per exemple, l'anglès no té una escola que marqui les normes, és un algo viu. No, i en Estats Units no és l'idioma oficial. La gent no ho sap, però als Estats Units l'anglès no és l'idioma oficial. I si tu vols parlar a l'administració, si tu vols parlar a l'administració en el teu idioma, dins italià o polaco, perquè Chicago és la segona ciutat del món on més se parla polaco, doncs pots fer-ho en polaco, perquè no tens per què escriure en anglès ni llegir-te en anglès. Senyores i senyors, Jaume Hurtado, Rubén... Continuarem el debat en Estudios for Liberty de la Universitat, que és molt interessant. Així quedem avui, dia 10 de març, ja s'acostem a les 9:30 de la nit. Un plaer estar amb tots vostès i recorden, ara si volen saber alguna cosa de nosaltres, ens n'anem corrent a continuar la festa i aquestes tertúlies tan interessants en el pub Liverpool, que està en el carrer Sueca 74. Allí, si volen, ens trobem. Nosaltres ho deixem així per esta setmana. La setmana que ve continuem, encara que siguem falles. Molt bona nit. Adeu.